Buenas tardes a todos. Vamos a empezar la sesión de la tarde. Antes de empezar, vamos a dejar un folio allí para las personas que quieran tener una información sobre las actividades que van a desarrollar en relación a divulgación y los próximos años. Si alguien quiere que le mandemos esa información, ahí tenemos un folio donde podéis apuntar el nombre, la dirección de correo electrónico y la institución donde trabajáis, ¿no? Entonces, quien quiera puede dejar una información para ponernos en contacto con vosotros, ¿vale? Bien, bueno, entonces esta tarde vamos a viajar un poquito desde la nanotecnología, desde los elementos del sistema periódico, vamos a dar un salto y vamos a hablar un poquito del origen de la vida y un poquito también sobre Darwin, la figura de un investigador, ¿no? Entonces, tenemos a Julie Peretó esta tarde, un gran especialista en estos temas. Bueno, yo no, la verdad es que lo que yo pueda aportar o decir sobre Darwin es prácticamente nada, pero lo que sí que me gustaría decir es que, bueno, los investigadores, o hay varios tipos de investigadores, los que a lo mejor, pues, con nuestros trabajos de investigación, pues añadimos un granito de arena a todo el conocimiento, pero luego pues, nos encontramos a personajes como Darwin, que no solamente dan información, sino que el mérito que tienen este tipo de investigadores, que bueno, una de las cosas que a mí me gusta comentar con los alumnos es que la verdadera investigación científica consiste un poquito en ver, no es frase mía, ver lo que todo el mundo hizo pensando en lo que nadie ha pensado. Y eso es lo que Darwin hizo, de que observando la naturaleza hizo sus trabajos y no solamente aportó un granito de arena, sino que cambió un poquito tanto la filosofía, la concepción social y la religión, etcétera, etcétera, y ahí lo dejo, ¿no? Esas palabras. Y tenemos pues a Julie Peretó, que es doctor en química, hizo estudios de posgrado en Pensilvania y ha colaborado con instituciones y laboratorios pues a nivel nacional, a nivel internacional, pues a nivel con México, con París, etcétera, etcétera. Es catedrático del Departamento de Bioquímica y Biología Molecular de la Universidad de Valencia y es miembro honorario de la sección de Ciencias Biológicas del Instituto de Estudios Catalán, fundador de la empresa Darwin Prospecting Excellence y actualmente es vicerrector del Instituto de Biología Integrativa de Sistemas, que es un centro mixto con el CSIC, ¿no? En realidad, aparte de sus investigaciones, una de sus investigaciones se trata del origen de la vida, el metabolismo y fundamentalmente la historia de las ideas del origen de la vida y también sobre Darwin, fundamentalmente. Entonces, ha organizado numerosos simposios, ha colaborado pues a nivel de divulgación en numerosos libros que la verdad es que, bueno, me imagino que nos los comentará sobre estos temas, ha participado en exposiciones, en documentales y en realidad podemos considerar como un experto tanto en el origen de la vida como el gran conocedor de la obra de Darwin. Por lo tanto, creo que vamos a disfrutar de su conferencia. ¿Vale? Por lo tanto, cuando quieras. A ver, gràcies. Sí, des d'aquí, no? No, ja tinc. Bé, en primer lloc voldria donar les gràcies a Isabel, que és la persona que me va contactar directament, però a la resta dels organitzadors de l'activitat, que crec que he tingut ocasió este matí de comprovar el nivell i també el nivell d'assistència. Jo crec que això, la capacitat de convocatòria que teniu és un premi ja de per si. Gràcies, Nico, per la presentació. Jo soc bioquímic, ningú no és perfecte, però sempre he pensat que estudiant la vida és imprescindible tindre un marc teòric, que el tenim, que és la teoria de l'evolució, per a poder entendre el funcionament, el mecanisme dels processos biològics. És a dir, per què les coses són com són en la biologia, en la cèl·lula, en la bioquímica, a totes les escales, des de l'ecosistema fins a les molècules, tenim una explicació.
tenim una explicació històrica. La biologia és una ciència històrica. I amb tots els avantatges i inconvenients que pugui tindre això. Jo el que vull presentar-vos esta vesprada, i és el que vaig proposar als organitzadors, és una conferència que he anat modificant al llarg dels anys. És una conferència que estic fent des de fa 2 anys també als estudiants de primer curs del grau de Biologia de la universitat i és, com diu el títol, una invitació a la lectura d'un llibre que, curiosament, tot el món sap que existeix, però molt poca gent ha llegit. És a dir, a mi sempre m'agrada començar la xerrada preguntant si saps qui va ser Charles Darwin. Suposo que ningú contestaria que no sap qui va ser Darwin, o té alguna noció, o ha llegit alguna cosa, o ha vist alguna pel·lícula inspirada en una vida novel·lesca, la de Charles Darwin. Però la segona pregunta és, has llegit L'origen de les espècies? Ara podríem fer la prova perquè m'agrada, en tots els auditoris que estic, des del batxillerat o més avall fins a la universitat, m'agrada preguntar, algun dels presents ha llegit L'origen de les espècies? Uno? Trossos. Bueno, encara que siguin trossos, encara que no siga complet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Això és un èxit, És un èxit perquè, curiosament, fins i tot en els auditoris més biològics, més esbiaixats cap a la biologia, en la facultat de biologia, i també entre els professionals, entre els biòlegs, és poc freqüent que la gent hagi llegit L'origen de les espècies. Hi ha diverses raons per les quals la gent en general no ha llegit L'origen de les espècies. La primera cosa és que és un llibre molt gros i no té fotos, no té dibuixos. És una raó important. Veus el totxo i dius, molt gros. És una lectura molt densa, però és que a més, la lectura de la versió original en anglès, si saps prou anglès, pot resultar interessant, però te sona a un anglès molt estrany perquè és de mitjans del segle XIX, és una retòrica victoriana a la que no estem acostumats. El problema que tenim és que les traduccions, en general, tant a l'espanyol com al català, fonamentalment, que són les que jo he manejat, però també hi ha traduccions a l'euskera i al gallec, han respectat aquesta retòrica, de manera que se fan també molt difícils de llegir. I després recomanaré unes altres versions que crec que poden ser més fàcils per a introduir-se en el món de Darwin. Per tant, aquest senyor, he triat de les múltiples fotos, no té la pinta característica d'un senyor molt gran amb una barba molt blanca, és més o menys de l'època en la que va publicar el llibre. Aquesta és la pinta que tenia Darwin quan va publicar el llibre. Aquí teniu un exemple d'intent de promocionar el coneixement de l'origen de les espècies a través d'una traducció actual, hi ha versió en castellà i versió en valencià o en català, que vam fer en la Universitat de València amb motiu del bicentenari Darwin, 2009. És un llibre de gran format, el que està aquí a la dreta, amb il·lustracions expressament treballades per a aquesta edició per part d'un il·lustrador naturalista, que és Carles Puche, en el que vam buscar i vam fer un esforç d'il·lustrar amb les espècies que citava Darwin el propi llibre, amb dibuixos originals, i després la versió butxaca, que no té les il·lustracions, només té el text. L'avantatge que té aquesta versió, en valencià publicada per Bromera i en castellà per la Universitat de València, que se poden adquirir per internet, és que és una versió resumida, no és la integritat de l'obra, perquè Darwin també tenia un estil molt reiteratiu per tractar de convèncer al lector i, per tant, algunes reiteracions les hem obviat, algun capítol l'hem obviat perquè no té cap interès des del punt de vista científic actual i, sobretot, la traducció. Vam intentar que la traducció fora en un llenguatge actual, tant el castellà com el valencià. Per què? Perquè pensem i estem convençuts que els clàssics, i això és un clàssic de la literatura, cada generació ha de tindre les seues traduccions perquè el llenguatge evoluciona. No podem estar llegint L'origen de les espècies, per exemple, en castellà, en una traducció que es va fer en els anys 30 i que se continua reimprimint i contínuament s'està reimprimint i serà normalment la que trobareu en les llibreries. No se llig bé.
una traducció que tinga 80 o 90 anys. Per tant, jo crec que és responsabilitat dels editors i de les persones que estan un poc pendents de que els clàssics estiguen a l'abast de cada generació de lectors, que tinguen una bona versió d'aixòs clàssics. I crec que és una manera d'aproximar-se prou eficaç. Darwin era una persona, com a estudiant, no molt brillant. El que sí que tenia era una obsessió per l'observació de la diversitat, des de una edat molt primerenca. Aquí hi ha una foto que és de les col·leccions que se conserven d'insectes que ell feia, que estan en el Museu Britànic, i un dibuix que és una caricatura que li va fer un amic. Se veu a Darwin cavalcant un escarabat. Era una obsessió que tenia i està en la base precisament del seu pensament el tindre aquesta capacitat de discriminar la diversitat, de saber, a mi tots els escarabats me semblen iguals, o totes les formigues me semblen igual, o totes les mosques, o tots els cavalls, però efectivament, igual que estem molt ben entrenats a observar la diversitat en les persones, això ho sabem fer molt bé, no ens semblen dues persones idèntiques, amb dos escarabats, dos ximpancers o dos formigues són igual de diferents que dues persones, és a dir, cada un té la seva pròpia identitat. I ell estava molt ben entrenat, com ho estan els entomòlegs o els botànics, a observar aquesta diversitat. I la seva formació fonamental no va ser en les aules universitàries. Ell va ser un estudiant universitari fracassat, en el sentit que son pare era metge, un metge molt ben considerat, son pare volia que fera la carrera de Medicina i el va enviar a la millor facultat de Medicina que hi havia en aquell moment en Gran Bretanya, que era Edimburg, i no va durar més d'un curs acadèmic, no va prosperar en l'estudi de la Medicina per altres raons, perquè no tolerava el dolor dels demés, no podia estar davant d'un malalt. I alternativament va anar a estudiar a Cambridge la carrera eclesiàstica. Això pot resultar una miqueta xocant, però ell va triar la carrera eclesiàstica perquè li donava una formació filosòfica i humanística molt àmplia i podia al mateix temps compatibilitzar-ho en allò que li interessava més, que era fer-se amic dels geòlegs, botànics, zoòlegs de la universitat i fer excursions a buscar plantes i animals, etc. La seva formació naturalista és extraacadèmica, si voleu dir-li així, però també des d'un punt de vista professional. El dia que se llicenciara de clergue de l'Església Anglicana seria perfecte perquè treballaria un dia a la setmana i la resta la podria dedicar a la naturalesa i d'alguna manera aquesta perspectiva a ell li resultava atractiva. De manera absolutament casual se li va creuar en la seva biografia l'oportunitat d'embarcar-se en el Beagle, que era un vaixell de l'Armada Britànica que tenia com a missió cartografiar Amèrica del Sud, en el moment, en els anys 30 del segle XIX, d'expansió de l'imperi britànic, i el capità Fitzroy d'aquesta nau buscava una persona que li donara conversa, bàsicament era això. Darwin no va embarcar-se en el Beagle com a naturalista de la missió, sinó com una persona culta que podia fer companyia al capità. Una altra cosa és que aprofitara el viatge per a recollir plantes, animals, fòssils, minerals, etc. i fer un coneixement, podríem dir una revolució mental, perquè ell quan va entrar en el Beagle no era evolucionista, si voleu dir-ho així, però 3 anys després, quan va tornar a Plymouth, a Anglaterra, la seva ment havia canviat radicalment. No coincidia allò que havia vist i les explicacions que ell buscava, això és una obsessió del perquè de les coses com són, en allò que havia llegit en els llibres. Després tornaré un poc sobre aquesta idea. I bé, aquest viatge del Beagle, que és una gran aventura, que està narrada en un llibre, que sí que recomane molt, el viatge d'un naturalista escrit per ell, que és la seva primera obra per la qual és conegut. Darwin comença a ser conegut per autor
d'un llibre de viatges, que és El viatge del Beagle. És una fantàstica obra d'aventures, de naturalesa, d'antropologia, etc. Per a ell va ser, com dic, una experiència vital que li va marcar definitivament en la seva biografia científica. I pocs anys després de tornar, se va casar amb una cosina, Emma Wedgwood, una persona que venia d'una família, ell venia ja d'una família benestant, però va saber triar una esposa diguem-ne de família rica, la qual cosa li permetia, punt número 1, viure de renda. Darwin no va tindre mai una ocupació formal, no va ser professor de la universitat, no va tindre un ofici remunerat, vivia de rendes de la família. I se van anar a viure a una casa, aquesta imatge d'aquí i l'hivernacle són imatges de la casa tal com està avui en dia, que recomano si feu alguna excursió a Londres, se pot anar molt fàcil des de l'estació de Victòria, és una excursió ràpida en tren, a Dun House, la casa de Darwin, que està convertida en museu, i és una visita que val molt la pena. I allí se va fer construir un hivernacle i allí tenia el seu estudi on va escriure tots els seus llibres. Darwin no vivia una vida aïllada més enllà del necessari, ell no volia estar en la metròpoli, no volia estar en Londres, volia estar en un lloc que li permetera anar i tornar en el dia si tenia alguna reunió, però com indica aquest dibuixet de dalt, que és un logo de la pàgina web que conté pràcticament tota la seva correspondència digitalitzada, se conserven més de 20.000 cartes i el que va establir és una xarxa mundial de comunicació, però no sols en científics, diguem-ne, importants de la seva època, que feia consultes que els implicava en alguna qüestió que li interessara a ell. Tenia una xarxa de correspondència amb, per exemple, criadors de gossos, dones que cultivaven, dic dones perquè era un ofici més de dones, cultivaven orquídees, etc. És a dir, tot aquell que podia tindre alguna peça d'informació que li interessava era susceptible de rebre una carta del senyor Darwin preguntant-li coses. De manera que se conserva un tresor, per dir-ho així, d'informació en el qual també podem analitzar l'evolució del seu pensament, dels seus dubtes, de les seues qüestions. Un tresor que avui en dia, per cert, amb el correu electrònic, els historiadors del futur ho tindran més difícil, o si no impossible, de reconstruir això mateix amb els científics actuals. I aquí he posat algunes fotos de plantes perquè la immensa majoria dels llibres que va publicar i de l'obra científica que va fer tenen que veure amb la botànica, amb la fisiologia de les plantes carnívores, les orquídees, la pol·linització, el moviment de les plantes. Allò és una fotografia estereoscòpica d'un llibre de Darwin, és el primer que utilitza, un dels primers que utilitza la fotografia amb objecte científic, etc. És a dir, que és una part menys coneguda de la vida científica de Darwin, que va estudiar en molta profunditat molts aspectes de la botànica. No seguiré donant molts més detalls de la vida de Darwin perquè no havia vingut així a parlar del personatge, sinó més aviat de les seues idees i del seu llibre, i per això recomane l'autobiografia. Este matí crec que era Bernardo que havia citat entre els llibres que havia comentat en el programa de Manuel Seara, estava l'autobiografia de Darwin. És un llibre que també val molt la pena de llegir. És un llibre que hi ha que anar en compte perquè precisament la portada que mostrava Bernardo correspon a la versió completa de l'autobiografia traduïda al castellà. Aquí mostra una que va editar la revista Mètode en forma de monografia en valencià. Aquestes són versions completes de l'autobiografia. Sempre mireu la lletra xicoteta quan compreu i assegureu-se que correspon a la versió completa de l'autobiografia editada per la seva neta Nora Barlow, que és la que està aquí. Per què? Perquè la primera versió de l'autobiografia de Darwin la va editar el seu fill Francis sota l'atenta mirada de la vídua Emma Darwin, que va eliminar de l'ordre del 30% del text original, especialment totes aquelles parts que parlaven d'altres col·legues científics que després de Darwin encara vivien i que la senyora Darwin no tenia interès que entraren en ninguna polèmica
per les coses i les opinions àcides que vertia Darwin en el text i, sobretot, totes les parts que feien referència a la religió. Tot això va ser censurat. Per tant, moltes de les autobiografies de Darwin que corren per les llibreries són la versió censurada i hi ha que buscar la versió íntegra, la que correspon a la reconstrucció del text original amb totes les parts tatxades per Francis i Emma que va fer Nora Barlow en l'any 1958. Aprofita per a fer una falca publicitària de la revista Mètode, que és la que té aquesta col·lecció de monografies. La revista Mètode, per si no la coneixen, és una revista que edita la Universitat de València, la dirigeix Martí Domínguez, que és professor de periodisme, biòleg, novel·lista, avui mateix s'està publicant l'última novel·la de Martí Domínguez. Ara va per el número 102, este és el número que acaba d'eixir esta mateixa setmana, és una revista trimestral, i el monogràfic està dedicat a ciència i nazisme. Jo crec que és un tema molt desconegut de fins a quin punt els científics van estar implicats, professors de les universitats, bàsicament de Viena i algunes universitats alemanyes, en la construcció de l'ideari eugenèsic del nazisme. Bé, continue. Un altre personatge que vull introduir en la història per a comentar la gènesi del llibre, que crec que val la pena de tindre's aquí, és Alfred Russel Wallace. A propòsit d'Alfred Russel Wallace diré que una idea científica, una explicació científica, una teoria científica és producte d'un moment històric, d'una determinada ment o conjunts de cervells que han arribat a una determinada explicació. I si en un moment històric Darwin, no sé, Darwin és que se marejava molt quan anava en el vaixell, imagineu-se que haguera caigut del Beagle, s'haguera ofegat. Darwin no haguera escrit mai l'origen de les espècies i avui en dia parlaríem de la teoria de la selecció natural d'Alfred Russel Wallace. Perquè resulta que l'explicació principal de Darwin de la selecció natural també la va pensar una altra persona, Wallace. Què passa? Que amb 20 anys de diferència, com explicaré en seguida. Això és una diferència amb l'art. Les idees artístiques o les creacions artístiques són producte, i d'això podríem parlar un poc més després, si voleu, producte d'un context històric i d'una persona concreta. El Guernica de Picasso no l'haguera pogut pintar ningú altre artista, o basant-se en la mateixa idea el quadre seria completament diferent si no l'haguera pintat Picasso. Però la selecció natural és una idea que efectivament l'han tinguda dues persones de manera independent. Dic de manera independent perquè ningú dels dos coneixia en detall el que estava pensant l'altre, perquè aquests 20 anys de diferència Darwin no havia publicat, no havia fet pública aquesta idea, la coneixia un cercle molt reduït de persones del seu cercle íntim d'amistats. I va ser una carta, precisament d'aquestes 20.000 cartes, n'hi ha una molt especial, una que arriba en juliol de 1858 a Danhaus, signada per Alfred Russel Wallace, de professió buscador de plomes d'aus del paradís i espècimens exòtics que estan en l'arxipèlag malai i que té una clientela que bàsicament són col·leccionistes, museus. El propi Darwin havia sigut client de Wallace, que li havia comprat algun espècimen. En aquella carta, que arriba en un moment molt difícil per a Darwin perquè s'està morint una dels seus fills, en la carta li diu: senyor Darwin, voldria que tinguera el temps per a poder llegir aquestes fulles que li envie, on he escrit unes idees que se m'han ocorregut sobre el procés del canvi de les espècies. Aquí tenim la sort també que Darwin, en llegir aquesta carta, no va tindre un atac de cor o una cosa similar, perquè al llegir l'explicació que havia escrit Wallace resultava que era pràcticament coincident amb les seues idees sobre l'origen de les espècies i l'evolució biològica basada en selecció natural, pràcticament idèntiques. La crisi se va resoldre de manera que va haver una comunicació conjunta en la societat linneana de Darwin i Wallace explicant aquesta idea de la selecció natural. Va ser una solució que Wallace no va poder participar en aquesta estratègia perquè estava a l'altra punta del món i
les cartes tardaven setmanes i setmanes en arribar d'un lloc a l'altre, però que després sabem per les cartes i pels escrits, pels discursos, etc., del propi Wallace, que va estar sempre eternament agraït per aquesta solució. N'hi ha molta mitologia també sobre la disputa o la possible enemistat, o si Darwin li havia furtat la idea a Wallace. No se sosté històricament aquesta mitologia. De fet, van ser molt bons amics, i en un llibre que va publicar la Universitat de València en 2008, per a commemorar aquest fet, està reproduïda la correspondència entre ells i està reproduït el text original de la comunicació sobre selecció natural i un discurs de Wallace molt després de la mort de Darwin, en el que manifesta el seu agraïment a Darwin per tot el que havia fet per ell. És a dir, que hi ha prou documents com per a justificar aquesta amistat i aquesta relació positiva. Entrem un poc ja en matèria. Precisament l'arribada de la carta de Wallace és la inició del procés d'escriptura del llibre. El pla de Darwin era escriure una obra magna en uns quants volums, en el que en cada volum tractaria una temàtica diferent: la domesticació de plantes i animals, la selecció sexual i l'origen de l'espècie humana, el procés de selecció natural. Cada volum tractaria d'una cosa diferent. L'arribada de la carta de Wallace el que fa és substituir aquest pla per el que diu ell, publicar un resum. És el resum, són 500 pàgines que vas dir. Ara penseu per un moment, si el llibre de 500 pàgines de l'origen de l'espècie l'ha llegit de poca gent, qui hauria llegit una col·lecció de 7 o 8 volums explicant la teoria de l'evolució? Encara seria més difícil d'accedir. Però aquest volum és un llibre que l'escriu pràcticament tot seguit, durant 11 mesos. I té una estructura, i és el que hem publicat, la versió resumida, perquè la primera edició és la que va més directa a la qüestió. Té una estructura en què els primers capítols es dedica a la teoria, a explicar la teoria en la que se basa la seva explicació sobre l'evolució de les espècies, un capítol molt interessant en el que desgrana i s'anticipa a les crítiques. N'hi ha moltes idees també, moltes teories, els historiadors, de per què va tardar més de 20 anys en publicar aquestes idees. I una de les raons, hi ha gent que diu, no, és que tenia por de la reacció en contra dels seus col·legues. La hipòtesi més raonable, des del meu punt de vista, és el seu perfeccionisme i la seva obsessió en avançar-se a les crítiques. Ell volia pensar totes les possibles crítiques i dificultats que podia tindre la seva teoria i buscar solucions abans que li ho plantejaren els altres. De manera que ell ja en el llibre planteja tot un capítol sencer sobre les dificultats i les possibles solucions a les dificultats. I després tota una sèrie de capítols, alguns parlen de paleontologia, altres de distribució geogràfica, altres de morfologia, de taxonomia, de les aplicacions. I és una part molt interessant, perquè una de les virtualitats que té la teoria evolutiva és que és capaç de donar explicació a una diversitat de fets que fins a aquest moment eren fets aïllats, separats, que té que veure, no sé, la distribució dels fòssils i la distribució dels fòssils en distints estrats geològics i la distribució geològica, la distribució geogràfica de les plantes i els animals. Ell fa una relació entre les dues coses i així successivament. És a dir, la teoria dona sentit a fets que són aparentment independents. Això en filosofia de la ciència se diu consiliència. És un terme que s'utilitza per a dir quan cobra sentit coses, fets, observacions que de manera aïllada no semblen estar connectats. I de fet, els propis naturalistes tractaven els problemes de manera independent. I ell adjunta la paleontologia, la biogeografia, la morfologia, el desenvolupament, la taxonomia, tot cobra sentit amb la teoria que proposa. És un llibre que va tindre un èxit immediat. És un llibre que aquí lamentablement m'han desaparegut en el PDF els anys, però des de 1859 que se publica la primera edició fins a 1871, la sisena i definitiva,
que va cobrant complexitat el llibre a mesura que va incorporant més explicacions i més respostes a les crítiques, una lectura encara més complexa, se fan totes aquestes traduccions als idiomes europeus. És a dir, en aquest període de temps el llibre té una difusió enorme en tot el món i genera tota una discussió científica i no científica, que d'això també vull comentar, al voltant d'aquesta explicació. Hi ha moltes maneres d'analitzar el contingut del llibre, però jo vull destacar aquestes 5 qüestions que les va formular Ernst Mayr, un dels grans biòlegs evolucionistes del segle XX, que fou capaç d'identificar 5 grans explicacions o teories dins del propi llibre. Si parlem de la teoria de l'evolució, però podem separar en explicacions concretes, per exemple, l'acceptació del fet de l'evolució, tot canvia al llarg del temps, res és immutable, l'origen comú de tots els sers orgànics, de tots els sers vius que hi ha en el planeta, el procés de generació de la diversitat biològica, el fet que l'evolució és gradual i lenta i, finalment, la pròpia teoria del canvi, la selecció natural. Aquestes són les 5 grans idees que, segons Mayr, podem trobar en el llibre. N'hi ha més coses, n'hi ha més detalls, però aquestes són les principals. I per parlar només d'algunes d'elles, per no allargar-me, origen comú és realment una idea molt atrevida. Per al nivell de coneixement que tenia Darwin en l'època, proposar que tots els organismes terrestres actuals i que han passat per la Terra tenen un origen comú, atès que les diferències són evidents. Passegem pel campus de la universitat i veiem un pi, una formiga i nosaltres mateixos. El pi, la formiga, o un xampinyó o una persona tenen el mateix origen. Tots provenen d'un mateix origen. A primera vista no tenen res que veure uns amb els altres. Però ell ja va llançar aquesta, podríem dir, conjectura. En aquest moment no és més que una conjectura, basada en indicis. Avui en dia tenim bones raons de tipus taxonòmic, de tipus molecular sobretot, la universalitat del codi genètic, la utilització del material genètic, l'anàlisi dels genomes, és a dir, hi ha una infinitat de dades que donen raó a Darwin amb aquesta idea. I el que és més interessant és el trencament d'una tradició de pensament, i és una de les, entre cometes, podríem dir, revolucions del pensament de Darwin, que és la relació entre els organismes que n'hi ha en la Terra. Fins a Darwin, la relació entre els organismes que hi ha en la Terra és una relació jeràrquica. I aquí he volgut representar-ho per aquest gravat que m'agrada molt. És un gravat del segle XVI que il·lustra una obra de Ramon Llull, el gran pensador mallorquí medieval, en el que se veu una escala, la gran escala del ser, o la gran cadena del ser, en la que en el primer escaló de baix estan els minerals, i després comencen a haver formes, des del punt de vista medieval, cada vegada més complexes. Estan les plantes, els animals, en general, després estan els humans. Després de l'escaló dels humans ve un altre escaló, que és el dels àngels. I més enllà dels àngels hi ha una casa, que és la casa de Déu. És una escala de perfecció, des dels minerals fins a la perfecció absoluta, i els humans estan per aquí en el penúltim escaló. És a dir, per a l'edat mitjana els humans som uns sers que, si ens esforcem, podem arribar a ser àngels. Però quina és la idea de Darwin? La idea de Darwin és trencar aquesta idea jeràrquica i dir no hi ha una escala de perfecció. Tots els organismes estan relacionats entre si, tenen un origen comú. I per a qualsevol dues espècies, qualsevol, puc traçar la relació entre elles amb un avantpassat comú. És a dir, el que relaciona qualsevol parella d'espècies és un avantpassat comú. Òbviament, si agafa humans i un ximpanzé, per exemple, on trobaré l'avantpassat comú? En una època relativament recent, fa uns 8 milions d'anys, i seria un primat encara. Però si vull traçar i buscar l'avantpassat comú dels humans i els xampinyons, he d'anar endarrere en el temps a buscar-lo encara més lluny. I si vull buscar l'avantpassat comú dels humans i un bacteri,
encara me n'he d'anar molt més lluny en la història geològica. És a dir, tots venim d'avantpassats comuns i per tant la representació ja no és una escala sinó més bé un esquema com un arbre. D'acord? I aquests són els assajos de la idea de Darwin en els seus quaderns de notes. Que això també, a més de les cartes, se conserven tots els quaderns. Ell sempre portava un quadern a la butxaca per apuntar les idees que tenia o observacions que li venien al cap de les lectures que feia, etc., que ajuden també molt a conèixer aquesta evolució intel·lectual. I, per exemple, podem datar en els anys 30 o 1837 les primeres vegades que ell pinta aquestes estructures arborescents que xoquen totalment amb la idea escolàstica o clàssica de la jerarquia. Per tant, això és important com una de les grans idees que conservem del seu pensament i que sí que trenca de manera molt estricta o molt forta amb el pensament anterior. Aquí teniu una imatge del quadernet on està apuntat aquesta primera estructura i aquesta frase agafada de l'origen de les espècies, probablement tots els sers orgànics que han viscut en la Terra descendeixen d'una única forma primordial. Aquesta és aquesta idea atrevida que comentava abans. I la selecció natural. La selecció natural, com dic, no va ser només idea de Darwin. Darwin la va tindre, i ho sabem també perquè la primera anotació està feta en 1838, 20 anys abans de la carta de Wallace. En el seu quadern, aquí està la primera anotació sobre la selecció natural, i aquesta acció de dir que els organismes se diferencien en la seva capacitat de deixar de descendència i és l'ambient el que modula la probabilitat de que els organismes puguen deixar de descendència i això marca el ritme del procés evolutiu, és a dir, aquesta diversitat, aquesta diferent o diferent capacitat o probabilitat de deixar descendència, en general aquesta és la idea bàsica de la selecció natural. Ell l'ha traut d'una obra que és l'assaig del principi de la població de Thomas Malthus, publicada a finals del segle XVIII, i que no és precisament una obra d'història natural. Això sempre m'agrada remarcar-ho. Darwin era un devorador de llibres, llegia molt, però no llegia única i exclusivament llibres de botànica o de zoologia o de geologia. Llegia moltes coses diferents. Ell després se lamentava en la seva autobiografia, si la llegiu veureu com se lamenta que a mesura que va passant els anys cada volta li apeteix menys llegir obres de ficció o poesia, només obres científiques, però obres científiques en el sentit molt ample, coses de física, de química o de el que podríem avui en dia dir sociologia o ciència política, una cosa similar. Perquè Malthus el que està tractant en aquest llibre és la problemàtica de com les poblacions humanes creixen en progressió geomètrica mentre que el ritme de creixement de recursos no és tan elevat, podria seguir una progressió aritmètica. I per què hi ha un cert equilibri entre una cosa i l'altra? Doncs ell parla de les malalties, de les epidèmies, de les guerres, etc., com un sistema equilibrador de les poblacions i els recursos. I aquesta idea és la que extrapola Darwin més enllà de les poblacions humanes a la naturalesa en general. La capacitat que té un determinat organisme de deixar descendència ve determinada per l'ambient, per la possibilitat d'adquisició de recursos, etc. De manera que ell trasllada aquesta idea sociològica, si voleu, al territori de la naturalesa en general. I apunta aquesta idea i la va elaborant al llarg d'aquests 20 anys. Com penseu que Wallace va tindre la idea sobre la selecció natural? Quan estava allà en l'arxipèlag malai intentant explicar-se sobre l'origen de les espècies, llegint a Malthus. La coincidència és tal que la idea de selecció natural Wallace l'extrau de la lectura del mateix llibre, que és un cas històric fantàstic d'independència intel·lectual, si voleu així, d'arribar a la mateixa conclusió de manera totalment independent sense comunicar-se entre ells. I una altra font d'inspiració
aquí hi ha una diferència en Wallace. Per a Darwin, per a Wallace no, però per a Darwin, no tant en sentit metafòric com en sentit literal, la domesticació de plantes i animals que han fet les poblacions humanes al llarg de temps històrics és un procés comparable al de la selecció natural. En aquest cas, qui fa la selecció no són les condicions ambientals, sinó els humans que han seleccionat un determinat animal o una determinada planta per les característiques que intenten aprofitar. Sigui un animal per a produir llet, o produir llana, o una planta per a produir aliment, etc. De manera que tota aquesta diversitat de plantes i animals, i la millor mostra d'això és anar, no sé, aquí en Alacant teniu un mercat també molt gran, o en València tenim el mercat central, és el millor lloc que pot anar algú a observar la capacitat de la selecció. La selecció, perquè pràcticament tot, excepte allò salvatge que se puga, no sé, pescar en el mar, per dir-ho d'alguna manera, la resta de coses que vegeu en el mercat, pràcticament tot és artificial, excepte algunes poques coses, no sé, els caragols que se posen en la paella o un peix o una sardina que s'ha pescat en el mar. La resta tots són artificials, tots són producte de la selecció enfocada a un determinat objectiu. Però la selecció natural se pot observar també, valga la redundància, en la naturalesa. I n'hi ha molts exemples. I aquí vull citar el cas de Peter i Rosemary Grant, que són dos professors de la Universitat de Princeton, que durant més de 25 anys han estat anant a una determinada illa de l'arxipèlag de les Galápagos, que està enfront de la costa d'Equador. L'arxipèlag de les Galápagos també hi ha molta mitologia de que Darwin allà va tindre la idea de l'evolució. No, no és cert. La idea de l'evolució la va tindre després i va utilitzar les observacions de les Galápagos com un argument. I de fet, tant és així que històricament ell va fer una col·lecció d'espècimens de les diferents illes i tant seria que no sabia el valor que tenia allò que les etiquetes dels espècimens no va posar de quina illa eren. I ell després no va ser capaç de saber cada pinsà o cada planta que havia col·leccionat exactament de quina illa era perquè s'havia descuidat de posar-ho. Si realment haguera tingut en ment la comparació de les diversitats entre distintes illes, evidentment haguera pres nota d'això. Però aquesta diversitat d'animals i plantes en els distints llocs on ha hagut evolució en paral·lel d'animals i plantes, per a ell és un argument molt fort i el paper de la selecció natural en aquesta diversitat ha estat estudiat de manera directa, entre altres per els Grant. Hi ha un llibre, també publicat per la Universitat de València, que és este d'aquí, «Cómo y por qué se multiplican las especies», que és la història de la seva biografia científica en les Galápagos. Com han estudiat ells la selecció natural i com han arribat a la conclusió de que la selecció natural ha generat la diversitat que observem actualment. I la selecció natural actua a totes les escales, a escala ecològica de les poblacions de les plantes i els animals o a escala molecular. Porta així a col·lació el cas del Premi Nobel de Química de l'any anterior, de 2018, que són aquests tres personatges, Gregory Winter, George Smith i hem d'afegir a Frances Arnold, que és de les poques dones receptores, este matí també algú ha comentat sobre els Nobel i les dones. Aquí tenim el cas de l'últim Premi Nobel compartit amb una senyora que va ser capaç en els anys 80 de dissenyar uns mètodes de selecció en el laboratori d'activitats enzimàtiques, de catalitzadors que estan dins de les nostres cèl·lules per a dotar-los de noves funcions, que és la mateixa cosa que s'ha fet amb les vaques o amb la dacsa, amb els animals domèstics o amb les plantes que mengem. Fer un procés iteratiu de selecció d'aquells descendents que tenen les propietats desitjades i continuar seleccionant aquells que tenen aquestes propietats, però amb molècules. Per tant, el poder de la selecció natural, siga en la naturalesa per l'ambient o siga per les condicions imposades en un laboratori o siga per la selecció d'un agricultor o d'un ramader, és el mateix mecanisme. Té una capacitat extraordinària de
produir novetat, de produir optimització de funcions. Les dificultats. Anem a observar alguna cosa del llibre interessant. Ell, com he dit abans, dedica un capítol sencer a les dificultats. Vull centrar-me en una dificultat que ell comenta prou llargament, que és els òrgans de perfecció i complicació extremes. Per què tria aquest problema? Tria aquest problema perquè ell havia estat educat en el que se diu teologia natural. La teologia natural no és una explicació, podríem dir així, però sí que és un marc conceptual que proposa que la complexitat dels organismes vius és una de les proves de l'existència d'un creador, d'un dissenyador. L'apariència de disseny en els éssers vius és una cosa molt evident i l'exemple que se sol triar és el dels ulls dels animals, com un objecte que té unes propietats i unes característiques que, per exemple, entre cometes, aprofita les lleis de la física per a captar i enfocar imatges, amb una lent, etc. Doncs bé, aquesta idea de si la selecció natural podria o no produir una cosa tan complexa com els ulls és un dels problemes que ell ataca de manera directa. He posat així la referència a William Paley, que és un dels grans autors de la teologia natural, un autor admirat pel propi Darwin, el va haver d'estudiar en Cambridge i reconèixer la seva autobiografia, que li va semblar una obra extraordinària. He posat un rellotge aquí perquè la famosa frase que hi ha en el llibre que diu si jo vaig per la platja i me trobo una pedra d'una determinada forma i me pregunte per què té aquesta forma, podrà vindre'm al cap, no sé, l'acció de l'erosió de l'aigua, de l'arena, del vent, etc. li han donat aquesta forma. Però si me trobo un rellotge, no puc pensar que de manera atzarosa s'ha produït aquesta estructura. Un rellotge té una funció, té una missió, que és marcar el pas del temps, i això és el resultat d'un disseny. Un dissenyador, un rellotger, ha construït una màquina per a mesurar el temps. De la mateixa manera, un ull, per exemple, que podríem fer, i de fet ell fa la comparació amb un telescopi o un instrument òptic, té unes característiques de perfecció i d'ajust d'aquestes lleis de l'òptica que no poden ser resultat de l'atzar. Això és el que diu Paley. Però Darwin diu no, la selecció natural pot explicar l'origen d'òrgans de complexitat aparentment molt elevada si passem a través d'estadis intermedis en què si, encara que no siguin tan perfectes o tan complexos, tenen una determinada funció. En paraules de Richard Dawkins, que ho explica molt bé això de l'origen dels ulls, diu, durant l'evolució, tindre mig ull podria ser més interessant que no tindre cap ull. És a dir, probablement les primeres funcions dels ulls més primitius podrien ser detectar, i de fet n'hi ha exemples d'animals que l'únic que fan o l'únic que necessiten és detectar d'on ve el focus de llum. No necessiten ni enfocar imatges, simplement si n'hi ha llum i d'on ve, fins a arribar a aquestes estructures més complexes que enfoquen imatge, etc. És a dir, que hi ha de fet tot un corpus científic d'explicació de l'origen de les diferents llinatges i de fet els ulls no han aparegut una única vegada. Durant l'evolució dels animals, els ulls poden haver aparegut de manera independent 70 o 80 vegades. No és tan difícil per a l'evolució arribar a una estructura aparentment tan complexa. Darwin també va tindre maldecaps científics importants. El primer i principal, una teoria de l'herència. Per a que hi hagi selecció natural, aquestes característiques òptimes per a relacionar-se amb l'ambient s'han de poder heretar. Si jo tinc unes característiques concretes que no puc transmetre a la descendència, no opera la selecció natural. Per tant, ells, hi havia tot una... En fi, jo recordo quan menjàvem meló a casa, jo era un xiquet, si les pepites d'un meló que era molt dolç se guardaven per a cultivar-les l'any que ve. És a dir, n'hi ha algunes propietats que s'ha observat per la pràctica reiterada que són heretables i podem triar un meló que és roïn, doncs aquestes pepites no se guardaran. Per tant, aquesta selecció
d'una determinada característica, la característica ha de ser heretable, si no l'evolució no opera. Quina era l'explicació que tenia Darwin per al procés d'herència de les característiques? Era una explicació absurda. Ell va començar a elaborar una teoria, que se diu la teoria de la pangènesi, i que pràcticament va ser l'únic que la va defensar, no l'entenia ningú i no li va servir per a gran cosa. Per tant, Darwin també tenia llacunes importants. Primera explicació important dels mecanismes de l'herència la tenim gràcies a Mendel, que els va publicar en una època coetània a Darwin. També hi ha molta, entre els historiadors, discussió, Darwin va llegir o no va llegir a Mendel? Tenia la revista en casa i no la va llegir? La conclusió és que Darwin no va conèixer mai les idees de Mendel, tampoc sabem, seria molt especulatiu dir si l'haguera llegit, si l'haguera aplicat a la seva teoria o no, però les teories de Mendel se redescobreixen o se difonen molts anys després de la mort de Darwin. Per tant, ell no pot utilitzar mai aquestes idees. Igual que no va poder utilitzar la tectònica de plaques i fa algunes vegades uns arguments molt complicats per a explicar la distribució geogràfica perquè no tenia la idea de que els continents tingueren moviment o les plaques estigueren en col·lisió. Però aquesta segona qüestió sí que li va torturar molt al llarg de tota la vida i és l'edat de la Terra. Quants anys té la Terra? Quants milions d'anys? Perquè, com he dit, una de les idees de Darwin és que l'evolució és un procés molt lent, gradual i molt lent. Per tant, necessita extensions de temps molt prolongades. Hi havia un senyor, William Thomson, que després va ser Lord Kelvin, que va escriure un article. Això que està reproduït aquí a l'esquerra no és el resum de l'article, és l'article complet, que segons Stephen Jay Gould és probablement l'article més curt amb títol més arrogant de la història, perquè el títol diu alguna cosa així com la doctrina de la uniformitat en geologia breument refutada, breument més breu impossible, i refuta tota una teoria geològica sobre la uniformitat de les causes geològiques. I se basa en la idea de que l'edat de la Terra és massa curta per a processos que segons els geòlegs i segons Darwin necessiten molt més de temps. I ell calculava l'edat de la Terra amb una simple teoria de refredament del calor original que s'anava refredant de manera contínua. I al llarg de la vida va fer diversos càlculs, però mai li van eixir xifres superiors o inferiors entre 50 milions i 500 milions com a màxim, en el millor dels casos. Darwin necessitava més temps per a la seva teoria. I això és el que va morir Darwin sense conèixer la solució. De fet, Lord Kelvin sí que va conèixer la solució, però mai la va acceptar, i és la radioactivitat. La radioactivitat natural, que se va descobrir a principis del segle XX, sí que dona un calor addicional i això fa, i de fet, paradoxalment, són els propis isòtops els que permeten datar l'edat autèntica de la Terra, que és 4.568 més menys 1 milió d'anys. Això és l'edat del planeta, més que suficient per al procés de la vida, de tota l'evolució. Quan s'han analitzat les restes paleontològiques, podem resseguir el procés evolutiu pràcticament fins a les roques sedimentàries més antigues, trobem restes de formes biològiques. Per tant, això hauria estat la felicitat absoluta de Darwin, però no ho va conèixer. Sobre la lentitud, no és cert que l'evolució sigui lenta. Se pot prendre el seu temps per arribar a estructures complexes o l'aparició dels animals o l'evolució de les plantes, etc. Però els microorganismes, les bactèries que tenen temps de generació molt curts, poden aparèixer processos evolutius molt ràpids. De fet, un dels exemples que vos porta així és clarament un procés evolutiu molt ràpid, que és la generalització de les resistències als antibiòtics. Sabeu que les bacteris multiresistents, els bacteris que no coneguem cap antibiòtic que els pugui matar, representen una amenaça molt important per a la salut pública. I el pitjor que li pot passar a algú és que l'hospitalitzen i en el procés d'hospitalització pille un bacteri d'aquells que estan
refugiats en els hospitals en les zones més netes, que són les més resistents. Doncs bé, des de la generalització en els últims 70 anys de l'ús d'antibiòtics, pràcticament des de la Segona Guerra Mundial que se va començar a utilitzar la penicil·lina, i immediatament, molts pocs anys després de la utilització d'aquests antibiòtics, han aparegut les resistències, o s'han generalitzat les resistències als antibiòtics, per un procés de selecció. Jo utilitzo els antibiòtics, sempre hi haurà algú que sobrevisca, que troba la manera o troba la solució bioquímica de resistir aquest antibiòtic i se fa dominant en la població, de manera que aquest antibiòtic deixa de tindre utilitat, si més no per a aquesta població de bacteris. I aquí a la dreta he posat un parell de fotos d'un dels experiments, no és l'únic però és el més emblemàtic, un experiment que ha estat durant pràcticament 25 anys en una universitat americana, en el laboratori de Richard Lenski, d'evolució de bacteris. I aquí hi ha una observació de l'evolució en directe, és a dir, s'han produït des de l'any 88 fins a èpoques recents, 2008, doncs 71.931 generacions. Això és com si haguérem observat l'evolució més o menys des dels australopitecs fins als humans, aproximadament. Evidentment, aquests 20 o 25 anys no és la tesi doctoral de ningú, són molta gent la que ha treballat en aquest laboratori i n'hi ha gran quantitat d'observacions interessants sobre el procés evolutiu, com dic, en directe. I a més, s'han anat guardant bacteris de les distintes generacions i hi ha com un registre fòssil, de manera que se pot rebobinar la història. Se pot tornar a la generació de l'any, no sé, de l'any 90 i tornar a fer una altra línia evolutiva i comparar en el procés que havíem observat. És a dir, que és un experiment realment molt interessant. De les metàfores de Darwin vull remarcar la que ha quedat fins a l'actualitat, que és la de l'arbre de la vida. Darwin utilitza moltes metàfores, però l'arbre de la vida, que és aquesta representació revolucionària de la relació de parentesc entre tots els éssers vius que hi ha a la Terra, és una de les idees més potents i que ha perdurat més fins a l'actualitat de les idees de Darwin. I és l'única, este que hi ha aquí darrere és l'únic dibuix que hi ha en l'origen de les espècies. No té fotos, no té dibuixos, sí té un únic dibuix que és aquest esquema evolutiu. Avui en dia trobareu representacions, les antigues, les que va fer Haeckel de manera immediata després de llegir a Darwin, que són molt boniques, que pareixen un roure, etc. O aquesta d'aquí més moderna, que és una de les últimes versions. Tot això són bacteris, aquí estan els eucarions, aquí estan els arqueus, és a dir, tota la diversitat, que això és el somni de Darwin. La representació familiar, de parentesc, l'arbre filogenètic, que abarca tots els organismes sense excepció. Això avui en dia amb tecnologies computacionals i d'anàlisi molecular dels genomes se pot reconstruir la relació familiar entre tots els organismes sense excepció. I les caricatures. Amb motiu de l'origen de les espècies, Darwin va generar polèmica, però no tanta. Va ser després, quan va publicar un dels volums que publicà anys després, en els anys 70, sobre l'origen de l'home, específicament, de l'espècie humana. I aquí sí, perquè clar, ja no som els humans aquells sers que estem a un escaló de ser àngels. Ara resulta que el senyor Darwin diu que som mones evolucionades. I això ja no... O sigui que si la teoria de Darwin s'aplica a plantetes i animalets, val, però els humans són diferents. Com va dir una dama victoriana, segurament el senyor Darwin no té raó, però si té raó, millor que no se sàpiga. Aquí teniu un exemple de les múltiples caricatures que se van publicar en l'època. Hi ha estudis fets per historiadors de tot el procés de caricaturització de Darwin i sempre se li representa com una mona amb la seva cua, etc., incloent aquesta d'aquí que segurament alguns reconeixeran, que és l'etiqueta de l'anís del mono. És Darwin, no és que li sembla, és una caricatura de Darwin, això els historiadors ho han demostrat. El senyor Bosch, el que no sabem és si era creacionista o era evolucionista, això no ho sabem, però que tenia vista comercial, sí, perquè va saber utilitzar una imatge molt popular, la imatge de Darwin, per a donar-li una pàtina científica.
I de fet el cartellet este que porta en la mà la mona és el mejor, diu, és el mejor, la ciència lo demuestra, una cosa així. És a dir, volia donar-li aquest caràcter científic a la seva marca. I dins de les caricatures m'interessa més que les caricatures del propi Darwin, les caricatures del missatge de Darwin. Això de que l'evolució del més fort, per exemple. Aquí teniu una foto que m'ha passat el meu col·lega Jesús Català, historiador, de la falla Visitació Oriola de l'any 1959, que el lema de la falla que està escrit aquí és la lluita per la vida. I aquí hi ha un personatge que està sent devorat per uns lleons, és a dir, l'evolució del més fort. De fet, hi ha un anís que és l'anís del tigre. Aquí està un detall de l'etiqueta en el que hi ha un tigre que està devorant a una mona. Se suposa que el màrqueting aquí era este és un anís millor que el del món. Este anís no el trobareu en ningú celler, s'ha extingit. És a dir, l'anís del tigre, aparentment més fort que la mona, no ha evolucionat fins a l'actualitat. L'anís del món el podeu trobar, però l'anís del tigre no. És a dir, és una caricatura del pensament de Darwin dir que els més forts són els que sobreviuran. Sobreviuen els que tenen la capacitat de deixar més descendència, siguin forts o no. És la seva capacitat d'adaptació a les circumstàncies concretes, ambientals, la que marcarà el destí d'aquest llinatge. I si no podem preveure grans canvis ambientals, per molt que els nostres genomes siguin molt evolucionats, no tirarem endavant. L'evolució no pot fer prediccions sobre grans modificacions ambientals. Fa 65 milions d'anys va caure un meteorit en el que és l'actual península de Yucatán i va provocar un canvi global de tal magnitud que moltes espècies no van ser capaces de sobreviure. Tots els dinosaures, que són molt populars i molt famosos en els museus de ciència i d'història natural, són grans grups d'animals extingits per la seva incapacitat d'adaptar-se a aquests canvis radicals de l'ambient. Parlant de caricatures del missatge, durant molt de temps les idees de Darwin han estat distorsionades i utilitzades ideològicament. Us poso aquí un exemple que ens resulta molt pròxim. En 1908, que era el centenari, el primer centenari del 1909, el primer centenari del naixement de Darwin, i 50 anys de la publicació de l'origen de les espècies, l'única institució acadèmica en Espanya que va celebrar això va ser la Universitat de València. Això és una foto, pels que coneguen el Paraninf de la Universitat de València, és una foto del Paraninf tot ple de gent en l'homenatge a Darwin, i el responsable principal de l'homenatge va ser Peregrín Casanova, el catedràtic d'anatomia de la Facultat de Medicina de l'època. L'homenatge en realitat el van organitzar a instàncies dels estudiants de la Facultat de Medicina. Se va publicar un número extraordinari de la revista Tribuna Mèdica amb tots els discursos. L'homenatge va ser presidit per Miguel de Unamuno, en aquell moment rector de la Universitat de Salamanca, però van haver molts discursos. Se va fer una placa que per sort se conserva, el professor López Piñero la va recuperar d'un contenidor, però avui en dia està en el Museu d'Història de la Ciència de la Universitat, i Tom Glick, un historiador de la ciència, va escriure un llibre, Darwin en Espanya, que vam reeditar l'any 2010, on explica, entre altres coses, l'homenatge a València. Si repasseu els discursos, que estan en internet, se pot veure, està digitalitzat, la majoria dels discursos no van de selecció natural, ni van d'història natural, ni van de ciència, van d'ideologia. I de fet, Glick fa un anàlisi molt interessant de la repercussió en la premsa d'aquest acte, i només diré que un periòdic local de València, de tendència catòlica, el títol del reportatge era Homenaje al Diablo, que això dona una idea de fins a quin punt se considera que les idees de Darwin aplicades als humans són perilloses. I això avui en dia encara pot resultar així. Perquè les implicacions de les teories de Darwin van més enllà
del que els físics ja ens havien dit. El nostre planeta és un planeta més o menys normal que gira al voltant d'una estrella més o menys normal. Això que se diu el principi de la mediocritat de Copèrnic. És a dir, que el planeta no té res d'especial, no ocupa ningú lloc privilegiat de l'univers. Però és que nosaltres tampoc. Nosaltres no som aquest penúltim escaló de l'escala. Nosaltres som una branqueta més d'un immens arbre de la vida, un immens arbre de la diversitat. No estem ni més avançats ni més evolucionats que ninguna altra espècie. I quan dic això és ninguna altra espècie actual. El nivell d'evolució, si voleu dir-ho així, d'un bacteri, d'una planta o d'un humà, ara és el mateix. Tots venim del mateix origen, tots hem fet el mateix recorregut de 3.500 milions d'anys. I això és una idea que Darwin va sentar les bases i que la ciència contemporània ha consolidat i que més enllà de les aplicacions que com a tota teoria científica té la teoria de Darwin en biomedicina o en agricultura o en qualsevol altre àmbit, té unes implicacions. Jo crec que això és important, sobretot per a aquells que veniu de disciplines o d'àrees no estrictament científiques, que considereu que la teoria de Darwin ens dona també pistes sobre el nostre lloc en la naturalesa. I per tant, aquestes implicacions, podríem dir filosòfiques, també són de gran impacte. I només me queda que agrair-vos la vostra atenció i sobretot demanar-vos que si teniu algun dubte o alguna qüestió que plantejar-me estaré encantat. Gràcies. Muchas gracias, Yeli. Ahora pasaremos el micrófono, levantar la mano para ver quién quiere hacer las preguntas. Hola. Hola. Bueno, yo quería hacerte una pregunta porque he hecho el máster de secundaria este año. Ajá. Y mi TFM ha sido sobre mujeres y ciencia y género en general. Y lo abría con una frase de una canción de una rapera que se llama Gata Katana, que entre otras cosas dice: la tradición es larga desde Nietzsche hasta Unamuno, de Aristóteles a Darwin, desde Franco hasta Rajoy. Y en cuanto a Darwin, yo investigué un poco y Jorge Bolívar en su libro Mujeres científicas dice que Darwin dijo que las mujeres están más fuertemente marcadas por facultades de razas inferiores y por tanto de un estado anterior e inferior civilización. Yo quería saber qué sabes tú de esto, si es importante o no es importante, si desde el punto de la divulgación científica debemos hablar de ello y si sí, ¿por qué no lo has hecho? Molt bé, moltes gràcies per la pregunta. Jo crec que és legítim preguntar-se per això i sobretot no descontextualitzar, és a dir, efectivament les opinions de Darwin que poguera tindre sobre l'espècie humana i l'evolució de l'espècie humana ens pot xocar com considera ell, per exemple, les tribus de la Terra del Foc, per exemple, no? I l'estat salvatge d'aquestes persones, o com considerava la relació entre homes i dones, etc. És a dir, jo crec que és una cosa a considerar, és una cosa que s'ha de contextualitzar també en l'època, estem parlant de mitjans del segle XIX en l'Anglaterra victoriana, i posar en context també altres coses, és a dir, quin era el seu comportament o la seva actitud davant de les persones que va conèixer o que va conviure, començant per la seva dona, no? Emma. I jo crec que sí, efectivament pot haver alguna frase o alguna idea que ens resulte molt xocant des d'aquest punt de vista, però, per exemple, tenint en compte el que ell pensava sobre la situació de les poblacions en la Terra del Foc, etc., i el seu estat primitivisme, també podríem dir el paper que va tindre ell en la discussió sobre l'abolició dels esclaus, de l'esclavitud. Que ell era abolicionista perquè també la família de la dona venia d'una tradició molt liberal i n'hi ha autors que han relacionat aquesta idea abolicionista de l'esclavatge amb les seues idees sobre
l'evolució en general. No? I aquesta frase concreta no sé de quin llibre és, ara no sabria dir, no sé si l'autor que la cita diu exactament on l'ha trobada. Jo també recomanaria, no dic que no siga certa, el que sí que sé és que n'hi ha frases que se coneixen i que se saben, no per res, però per exemple aquest estiu he visitat, que també el recomanem molt, el Museu de l'Evolució Humana de Burgos, és un gran museu, però desgraciadament en la botiga venen una tassa amb una frase de Darwin que és falsa, és apòcrifa, i està documentat que és apòcrifa. És a dir que no sé si avui dinant o ahir sopant estaven comentant el problema que tenim d'inundació d'informació i el poc rigor en el que moltes vegades s'utilitza la informació o la capacitat limitada que tenim per a discriminar la informació, diguem-ne, fidedigna de la que no. A mi sempre que me citen a Darwin m'agradaria que me digueren en quin llibre i en quina pàgina ho posa. Jo anar a mirar a veure si, perquè a mi m'agrada mirar els originals, no m'agrada mirar els que parlen de que aquell va dir, anar a l'original i dir, això quan ho va dir? Ho va dir en públic, en privat, en un llibre, però no me xoca, vull dir, el que no vull dir és, no vull negar que això fos així, simplement posar en context també d'una època, d'una època en què l'esclavitud encara estava més present o era més general que l'actualitat. S'ha fet molta, per exemple, molta mitologia també sobre les opinions de Darwin sobre la religió, especialment abans de publicar-se la versió íntegra de l'autobiografia, que queda més explícita la seva opinió. Yo una pregunta. ¿Nos podías comentar algunas cosas entre las controversias con los lamarquistas? Es decir, ¿cuál fue su posición frente a los lamarquistas? Sí. ¿Entró en esa discusión, sí, en cartas o simplemente lo vio? ¿Cómo reaccionó él? Per lamarquisme s'entén que al llarg de la vida uno va adquirint característiques que poden passar a la descendència, que és Lamarck, que va ser un naturalista francès que a principis del segle XIX ja va publicar un llibre on tratava d'exposar la seva idea sobre el canvi en el temps de les espècies. Lamarck no renuncia a l'escala del ser, l'únic que fa és que dota a l'escala del ser de dinamisme, de manera que un que està en un escaló pot passar al següent, hi ha una evolució progressiva, hi ha un progrés en l'evolució. Darwin en certa mesura també segueix aquesta idea, no la de l'escala però sí la d'adquisició de propietats, és a dir que en algunes parts del seu llibre se poden trobar consideracions sobre l'adquisició de característiques, és a dir, no hi havia en aquest moment una diferenciació tan clara entre unes idees i les altres, no. El que no fa Darwin és reconèixer-li el mèrit que poguera tindre Lamarck, és a dir, quan parla de Lamarck parla de Lamarck despectivament, però com un autor menor o que en un moment determinat Lamarck a mi no m'ha aportat gran cosa, però després resulta que si no Lamarck, sí un poc els que parlaven d'evolució en l'època incorporaven aquesta idea d'adquisició de característiques al llarg de la vida. ¿Cómo es que a veces, cuando se habla de evolución, siempre sale el nombre de Darwin, pero otros personajes como Mendel, que has dicho, nunca salen o ahora mismo no sabría decir quién empezó a hablar de epigenética, pero tampoco sale y siempre sale el darwinismo más clásico? Mendel no apareixeria perquè no va parlar d'evolució, Mendel, o Wallace podríem dir, per què no se parla tant de Wallace, però Wallace és en bona mesura responsable del protagonisme de Darwin perquè el gran llibre de Wallace sobre evolució té un títol d'una única paraula que és darwinisme, és l'inventor del terme darwinisme. Wallace va inventar el terme darwinisme per a referir-se a la teoria de Darwin, és a dir, que en bona mesura ell d'alguna manera se fa un eclipsi a ell mateixa. A veure, avui en dia parlar d'evolució i parlar només de Darwin, si vols parlar de la teoria contemporània de l'evolució no seria just. Darwin és el primer que senta una teoria,
No és el primer que parla d'evolució, acabé de parlar de Lamarck. Lamarck parla d'evolució, el que passa que l'explicació que dona Lamarck sabem que no és correcta. Darwin dona una teoria imperfecta en el sentit de que n'hi ha coses que no sap la de la Terra, no sap la tectònica de plaques, no sap les lleis de l'herència, però els elements principals de la teoria, incloent la idea de selecció natural, han perdurat. És a dir, en la teoria contemporània aquests elements estan incorporats. Com tota teoria científica ha evolucionat, i ha evolucionat en el sentit d'augment de capacitat predictiva o augment de la capacitat explicativa, però també incorporant, per exemple, la genètica. O sigui, la fusió de la teoria de Darwin i la teoria de Mendel és un procés científic del segle XX, molt després de la desaparició d'aquests científics. Un reconeixement d'aquestes idees, com se fusionen en una teoria nova, unificada, això se fa en els anys 30-40 del segle XX. Després què passa? Després passarà que entrarà la biologia molecular i s'incorporarà també molta informació que ve de la biologia molecular i de la bioquímica a la teoria evolutiva. És a dir, dins de la teoria evolutiva hi ha molts aspectes que Darwin no coneixia. El que sí que hem de reconèixer actualment és que, diguem-ne, els fonaments de la teoria contemporània els va sentar ell. I si llitges l'origen de l'espècie te dones compte de fins a quin punt va ser capaç de donar claus i de fer-se preguntes que són de llarg recorregut, és a dir, anticipar-se a molts aspectes que han cristal·litzat molts anys després. No va tindre la capacitat d'explicar coses de la seva època, però clar, després ens hem fet preguntes molt més complexes o molt més elaborades que ell no estava en condicions de fer-se. Llavors sí que se reconeix com a autor principal de la teoria, se reconeix que Wallace va tindre la mateixa idea, tot i que el mateix Wallace va dir que no tenia el recorregut ni era capaç d'explicar tantes coses com el propi Darwin, i després són molts els que han contribuït a aquesta complexitat de la teoria al llarg del segle XX. Hi ha molts de l'àmbit de la paleontologia, de l'àmbit de la botànica, de la zoologia, molt posteriorment de la microbiologia, s'han anat afegint. O, per exemple, un cas típic que apareix en els llibres de text és el paper de la cooperació, el paper de la simbiosi, el paper d'altres fenòmens que no han negat el que deia Darwin, sinó que han ampliat les explicacions. Doncs l'evolució per simbiosi, la principal protagonista d'aquestes idees en el segle XX va ser Lynn Margulis, és una ampliació de la teoria de Darwin, no és una negació de la teoria de Darwin. Ell ho explicava molt bé, això. Aquí i allà. Hola, moltes gràcies per la xerrada. Gràcies. En algun moment has mencionat una cosa molt interessant, que el propi Darwin en el llibre discutia les potencials limitacions o les potencials crítiques de la seva teoria. Com veuries avui en dia en divulgació científica, en vez de fer una nota de premsa i parlar del teu descobriment o el que sigui que hagis fet, d'elaborar un poc més sobre les potencials limitacions o huecos que se'ns han quedat en l'enteniment? Com veuries que això podria entendre el públic? Avui en dia tenim aquesta capacitat crítica que teníem fa 150 o 200 anys? Seria el públic general capaç d'entendre-ho? Jo crec que el públic en general és capaç d'entendre qualsevol cosa que se li explique correctament, no? o de manera suficientment entenedora. Depèn de quin és el públic objectiu, quina és la seva edat, quin és el seu context cultural, etc. Les limitacions. Això és una cosa prou evident. En la ciència contemporània ningú honestament va reconèixer que una teoria no té limitacions o és una teoria acabada que ho explica tot. La teoria evolutiva avui en dia té un nivell de complexitat molt superior al de fa 150 anys, això és indiscutible per el que acabem de dir, incorporació de noves explicacions i noves branques que tracten d'explicar determinats fenòmens, però evidentment hi ha limitacions. Hi ha limitacions per explicar l'origen de determinades característiques. L'exemple que jo podria posar
de principal limitació o principal forat que caldria omplir és l'origen de les capacitats mentals, no? I l'origen de la consciència, per exemple. Que si estem convençuts de que la consciència, en el cas de la consciència humana, és un fenomen natural, ha de tindre una explicació ordinària dins del context evolutiu, i no la tenim encara. I una altra gran incògnita és el propi origen de la vida. És a dir, Darwin va parlar de com unes espècies es transformen en altres, però si tu busques en l'origen de les espècies una explicació de com va començar tot, no està. I deliberadament, i això ho hem estudiat, en particular nosaltres hem fet un estudi en les cartes i en els quaderns i tot el que se conserva d'ell, deliberadament ell no parla de l'origen de la vida. És a dir, deliberadament ell arracona el problema de l'origen de la vida com un problema massa complicat per al nivell científic de l'època. És un tema que ell, de manera conscient, deixa a banda. I bueno, algun dia això se podrà estudiar, però ara mateix no anem a entretindre'ns. I de fet, hi ha diverses voltes en el llibre que diu se podria parlar de l'origen de la vida com se podria parlar de l'origen de la matèria, també com una cosa en l'àmbit de la física inabordable, no? Ja vindrà algú que ho podrà estudiar més endavant. Per tant, de la mateixa manera que ens falta una bona teoria de l'origen de la consciència, ens falta una bona teoria de l'origen de la vida, n'hi ha molts estudis, moltes investigacions, però no tenim una narració coherent que encara ens deixa satisfets de com podria haver començat tot, com va ser l'origen de l'evolució biològica, no? Que és un dels problemes que a mi me fascina i que, bueno, com una cosa històrica no sabrem exactament com va passar, però si més no científicament haurien d'arribar un dia a una explicació. Per tant, sí, si rasques en els detalls trobaràs, i de fet dins de la biologia evolutiva n'hi ha debats, han hagut debats al llarg del segle XX i continuen havent debats sobre el ritme de l'evolució, el tempo, els diferents mecanismes que se solapen, els orígens de la cooperació, en fi, hi ha molts aspectes que no tenen una explicació completa, per dir-ho d'alguna manera. Seria qüestió de triar potser algun dels problemes i intentar explicar cap a on va la investigació i quins són els... El mateix, per exemple, l'antiguitat de la vida, una cosa que he citat aquí de passada, no? Que la vida podem rastrejar-la fins a les roques sedimentàries més antigues. Fa un parell de setmanes en la revista Nature, que és una revista científica de molta circulació, hi ha una revisió d'unes quantes pàgines molt crítica sobre quin és l'estat actual sobre les restes més antigues que hi ha en el planeta de l'existència de vida. Pues això mateixa, en si mateixa, és un debat científic molt viu, perquè sempre n'hi ha algú que diu no, jo tinc aquí una evidència de vida 100 milions més antiga, però clar, immediatament apareix el que te diu, mira, les pegues que té això, metodològicament és això. És a dir, són qüestions complexes, no? I, per exemple, arribar a dir la vida té tants milions d'anys encara és un objecte de debat. Juli, moltes gràcies per la teua xerrada, va ser molt interessant. I jo volia fer-te una pregunta i és que, com tu has dit, la ciència aporta moltes d'evidències sobre la teoria de l'evolució. Aleshores, a què és degut que en alguns països la teoria del creacionisme esté creixent? Perdona? La teoria del creacionisme. A veure, aquí és un poc el que he volgut introduir a propòsit de les caricatures del missatge i de l'homenatge a Darwin en València, la idea de que les teories científiques són susceptibles també de ser manipulades o distorsionades i en particular una teoria que ens afecta molt directament, com és la teoria evolutiva, encara més. És a dir, si per ahir diuen que n'hi ha gent que creu que la Terra és plana i coses per l'estil, no? Però les teories de la física, la teoria de la relativitat, és més difícil que entren en aquest tipus. Un moviment en contra de la teoria de la relativitat no té molt d'èxit. Ara, un moviment en contra d'una teoria que diu que som primats evolucionats i que no tenim res d'especial i que no hi ha cap intervenció no natural en el procés evolutiu, té més possibilitat d'èxit perquè ataca un dels punts
en els que se basen algunes ideologies religioses. Per tant, hi ha un punt de col·lisió en el que acabem de comentar ara. No tenim una bona explicació de l'origen natural de la consciència, però algú te va dir no, és que no n'hi ha una explicació de l'origen de la consciència, la consciència és d'origen sobrenatural, per tant no se pot estudiar científicament. Esclar, ja la tens muntada, no? El que passa que si un mira amb un cert de detall, i jo durant un temps ho vaig estar estudiant, sobretot al voltant de l'època del centenari de Darwin, me va preocupar el tema i el vaig estudiar en més detall perquè hi ha un moviment que se basa en dades bioquímiques suposadament, no? I jo com a bioquímic me vaig sentir interpel·lat de dir, bueno, vaig a llegir-me estos llibres a veure què diuen. Posa els pèls de punta el fet de que alguns científics renuncien al mètode científic quan arriben a determinats punts de l'explicació. El mètode científic, que se pot aplicar a totes les escales, ens permet donar explicacions dels fenòmens naturals i alguns fenòmens naturals no tenen explicació de manera provisional. Aquesta és l'assumpció més o menys explícita dels científics. No sabem per què passa això, algun dia tindrem una explicació, però l'alternativa que ells plantegen és no sabem per què passa això, perquè mai podrem explicar-ho. No té una explicació científica. Aquesta és l'alternativa. Com ho saps? Que no se podrà explicar mai. Aquesta és l'alternativa que plantegen. Després hi ha variacions molt tosques. És a dir, a mi me sembla, jo no soc creient, ho vaig ser en una època de la meva vida, però sí que me sembla un insult a la intel·ligència i un insult a les persones creients algunes propostes que se fan disfressades de teologia, que no és teologia. Jo voldria recordar aquí, per exemple, una frase d'un teòleg suís, Hans Kung, teòleg catòlic, que va ser apartat de la docència de la teologia en un moment determinat de la seva carrera. Este va ser company de carrera de Ratzinger, perquè va ser papa després. I entre ells tenia una polèmica prou forta, perquè Kung en un moment determinat fa un llibre en què posa en dubte tot el dogma de la infal·libilitat del papa i tot això. Li prohibiren fer classe de teologia. Però ella s'ha continuat escrivint i tal. I té un llibre que parla sobre la relació entre teologia i ciència. I ell diu que cap teologia pot basar-se en supòsits que van en contra de la ciència. La teologia ha de ser compatible amb el que sabem de la naturalesa, no pot ser contrària al que sabem de la naturalesa. Per tant, cap teologia que planteja que la teoria evolutiva no és correcta no té sentit i és un insult als propis creients. És a dir, que jo crec que aquí totes aquestes esglésies evangelistes i altres faccions del cristianisme, també en l'islam hi ha alguns corrents creacionistes, estan basades en supòsits teològics molt dèbils, molt fràgils, no tenen un sostén teològic sòlid, ni tan sols. Col·lisionen amb evidències científiques d'una manera. Quina és la utilitat social o política que té? Això ho estem veient ara en el Brasil, ho estem començant a veure en Mèxic. És a dir, en el Brasil, d'això se parla molt poc en la premsa, però ja s'estan preparant les reformes educatives per eliminar l'ensenyament d'evolució en les escoles. Per què? Perquè Bolsonaro ha arribat al poder amb el suport de l'Església Evangelista i els 10 favors. Hi ha un personatge molt influent, un predicador, que fins i tot el va substituir en campanya electoral quan ell va sofrir un atemptat i va estar hospitalitzat. Va ser el pastor evangelista el que feia els mítings polítics de Bolsonaro. Aquesta gent és la que està marcant la política educativa ara en aquest moment en el Brasil. Això pot ser catastròfic. No és un problema dels Estats Units, ni del Midwest, ni de tot això. I com dia algú, els grans terratinents del Midwest dels Estats Units són creacionistes el diumenge. Entre setmana apliquen les tècniques agrícoles que se deriven del procés de selecció natural i apliquen pesticides o el que siga. És a dir, entre setmana no són creacionistes, apliquen la selecció natural. Per tant, hi ha una manipulació del missatge de Darwin, hi ha una manipulació ideològicament d'aquestes teories en una teoria científica que, ja dic, altres teories científiques no tenen aquesta
esta vessant ideològica, no? O política fins i tot. Bueno, yo como aficionado al cine y a la ciencia tengo una curiosidad, que a lo mejor tú como eres mucho más estudioso de Darwin, a mí me sorprende que Darwin no haya aparecido en más películas y más series de televisión. Yo solo tengo constancia de esa que es bastante mala, que se llama en castellano algo así como La duda de Darwin, que se centra sobre todo en su polémica, sus dudas sobre el aspecto religioso, porque claro, como su mujer Emma tenía muy religiosa y tal. Sí. ¿Conoces alguna película más o algo que merezca la pena sobre Darwin? Porque es curioso que una figura tan relevante como Darwin, que además su trabajo, o sea, él sí estaba en su casita y tal, pero era una persona que ha tenido una influencia que, o sea, desde el punto de vista de influencia social y cultural, ha sido más influyente que Newton. Entonces Newton también tiene una vida que también podía haberse llevado al cine, pero bueno, quizás en Newton habría que ponerle un tipo como muy malo, casi como un monstruo, ¿no? Pero en cambio Darwin, que da mucho juego, no hay apenas nada. No, yo no soy consciente, no sé si tú sabes algo. No, Master y Commander, per exemple, és una pel·lícula inspirada en el viatge del Beagle. N'hi ha alguna pel·lícula menor, però no són pel·lícules que han tingut, no. I la que tu dius, La duda de Darwin, de quin any és? No és la que se va fer per a 2009. Sí, és esta? Que és, coincideix... Es una película que está hecha para televisión. Vale, sí. Ja sé quina dius, que és un poc en l'època en què va morir la seva filla Annie i està basada en un llibre... Sí, exactament. Ja està basada en un llibre que narra un poc aquesta història de la crisi religiosa per la mort de la filla. Sí. Que això ho explica en la pròpia autobiografia també. Sí. Bueno, muchas gracias porque ha sido una charla muy interesante. Muchas gracias, Bernardo. Pero ningú me pregunta qué son estos dibuixos. Estos són dibuixos dels fills de Darwin, que també se conserven i que estan dibuixats sobre el revers de proves d'impremta del llibre o sobre el revers d'alguns manuscrits del propi Darwin. És a dir, que allí tot s'aprofitava. Tenia molts fills i entonces era una persona que dedicava molt temps també als seus fills i els donava per a dibuixar trossos de paper, de coses que havia escrit per un cantó i per l'altra banda pintaven. Són dibuixos molt simpàtics que se conserven també dins de tot aquest llegat de l'obra. Hi ha una pàgina web, una és la de la correspondència i una altra és la versió digital de tots els llibres i articles, incloent manuscrits de Darwin. Hi ha una obra immensa de digitalització de l'obra que és totalment lliure i accessible. És a dir, que això és una riquesa impressionant. ¿Alguna pregunta más? Yo sí que quería preguntar una última curiosidad. A lo largo de su vida o en vida, ¿él tuvo algún reconocimiento de la comunidad científica o simplemente pasó por inadvertido o tuvo un reconocimiento nacional o internacional de todas sus obras y todo su trabajo? Molts reconeixements, incloent doctorats honoris causa d'universitats i tal. Ell no va tornar a viatjar fora d'Inglaterra després del Beagle. Al llarg de tota la seva vida l'únic que anava era al balneari a prendre les aigües, que això sí, era un hipocondríac professional, sempre estava malalt i havia d'anar a prendre les aigües i tal, però fora d'Anglaterra no va viatjar. Té doctorat honoris causa per moltes universitats, però ell no va anar mai a recollir-los, i reconeixements múltiples. Jo crec que el màxim reconeixement que se li va fer va ser immediatament després de mort. Ell va deixar dit en la família que volia ser soterrat en l'església del seu poble, de Down. Però immediatament des del govern britànic i des de les acadèmies i tal se va impulsar un funeral d'estat. Entonces ell té, a pesar d'haver estat reconegut com una persona que ja no tenia aquesta relació amb l'església i tal, alguns se pregunten, no fa molt m'ho va preguntar un estudiant molt jove, un xiquet, com és que Darwin, si se sabia que no creia en Déu i això, està enterrat en Westminster? És una pregunta molt interessant, perquè Westminster fa el paper de
lloc de soterrament de grans figures de la ciència, de la literatura, i ell va tindre soterrament d'estat, va tindre un homenatge pòstum, i no és fàcil trobar la tomba de Darwin, no és com la de Newton, que és molt aparatosa. La de Darwin és la passes per damunt i no te dones compte, perquè és una làpida que està en terra, que posa el nom i els anys, ja està, no posa res més. I no va tindre, això sempre també s'ha dit, no se va respectar la seva voluntat, ell volia ser soterrat en una caixa de fusta de pi en el jardí de l'església i ara està en Westminster. Però d'alguna manera el món acadèmic i fins i tot social i polític de l'època va voler visibilitzar el reconeixement a una figura intel·lectual molt important. En aquell moment ja ho era. ¿Tuvo alguien que trabajó con él, algún discípulo, o sus hijos siguieron su obra, o siempre trabajó solo? Sí, sempre va treballar soles, amb tota la correspondència múltiple que tenia. Entre els seus amics se comptaven científics molt importants, primer el geòleg Charles Lyell, sobretot el botànic Joseph Hooker, Huxley, en els Estats Units també tenia corresponents molt importants. Ell no va anar a visitar a molta gent, fora d'Anglaterra ningú, però sí que anaven a visitar-lo a ell. És a dir, que sí que hi ha un registre de les visites a Down House de molts científics de l'època, i la col·laboració que ell tenia era bàsicament de correspondència i tal, però el que són els llibres, per exemple, tots els llibres són d'autoria única. I diguem-ne que no tenia alumnes perquè no estava a la universitat, ni era professor, ni dirigia tesis doctorals ni coses per estil. No sé si en aquella època lo de la tesi doctoral tenia el mateix caràcter que té ara, però no té aquesta relació de mestre, però sí de líder d'una idea que permea immediatament per tot, amb l'oposició d'alguns grans popes de la ciència de l'època, però que immediatament és seguit sobretot per els naturalistes més joves. I ell ja ho diu, diu, això que es diguent així, jo no ho escric per a convèncer els de la meva edat, els escric als joves. Això ho tenia molt clar, que no anava a canviar la idea dels grans zoòlegs de l'època ni tot això, però per exemple Haeckel, que és un dels grans naturalistes d'Alemanya, se converteix en el gran difusor de les idees de Darwin en Europa, i que en l'època Haeckel era relativament jove, i les obres de Haeckel, per exemple, són les primeres que són traduïdes, per exemple, al castellà, i les idees de Darwin no entren tan directament com a Darwin, sinó passades pel filtre de Haeckel, que era més darwinista que Darwin. O sigui que això també és un problema, perquè la manera en què Haeckel explica no és exactament, ja passa pel seu filtre. Però, per exemple, Peregrín Casanova, de València, el catedràtic de València que he dit, era corresponent de Haeckel i entren les idees de Darwin en España amb les obres de Haeckel. De hecho, en España, ¿no? Cuando, bueno, no sé si lo confirmas, porque tuvo mucha repercusión las ideas de Darwin, porque realmente lo que hizo fue dividir a la Universidad Española en dos bandos, sí. ¿no? Eso no sé si quieres comentar algo, porque sí. Eso fue un punto importante sí. en todas las reformas educativas sí. que hubo durante el turbulento siglo XIX sí. español, sí. ¿no? Si tu mires la nòmina de catedràtics d'història natural o això, per exemple, de la Universitat de València, que això ho han estudiat molt en detall, están els favorables y están los contrarios. Pero incluso los que eran, digamos, según dependía, según fuera el ministro de Fomento o Instrucción Pública, se llamaba entonces, uno podía ser, sobre todo, claro, por las ideas políticas y tal, si uno era darwinista y resulta que el gobierno era del otro color, esos quedaban prácticamente, se les abría expedientes y hasta se les llevaba a expulsar de la universidad en algún caso, ¿no? Así es. Sí, no, se nota, els vaivents de la política se noten perfectament en aquests posicionaments que se veuen en l'homenatge a València o que se veuen en els nomenaments dels catedràtics, o si mires els discursos d'inauguració de curs, quan parla un o parla l'altre, o per exemple en València Eduard Boscà, que era catedràtic d'Història Natural i director del Jardí Botànic, que adopta en la seva pròpia investigació sobre plantes i animals que feia les idees de Darwin immediatament, però després n'hi ha altres que són totalment contraris, no?
Por ejemplo, luego cuando escribe su segunda gran obra sobre este tema, porque yo creo que Darwin, cuando uno lee su biografía, se ve que su autobiografía, se ve que él estaba entusiasmado con estudiar sus percebes y sus plantas carnívoras, las orquídeas y cosas, no sé, las orquídeas, vamos, las plantas esas carnívoras, que además el tío, cuando habla de las plantas carnívoras, se le nota un entusiasmo parecido al de Oliver Sacks con Tío Tusteno, y da una lección de química, de bioquímica, cuando habla de esa parte. Pero claro, cuando sale, no sé cómo se llama en castellano, la estirpe del hombre, de Zenotman, esa ya no tuvo tanta repercusión, no repercusión, sino polémica quizás, ¿no? Porque ya la gente está un poco acostumbrado, porque también el segundo libro es... Este és el llibre que genera més polèmica, el de la selecció sexual i l'evolució humana, que són 2 volums. Este genera molta polèmica. Però el de les orquídees i tal, bueno, són llibres... Són inocuos. Són llibres molt acadèmics, molt ben escrits, que donen molt de substrat a la teoria, molt de substrat. De fet, tot el que són els estudis de la domesticació de plantes animals, d'orquídees, de plantes carnívores, tot està fet en el context de la teoria evolutiva. I lo dels percebes és que ell estava convençut que havia de ser especialista, molt bon especialista en una cosa, i va triar aquests animals que són molt difícils d'estudiar i va estar 8 anys estudiant-los. Va parar tota la resta de treballs per estudiar monogràficament durant 8 anys els percebes, que estan molt bons, per cert. Hola, bona vesprada. Perdó, sí. Bueno, jo, al fer el comentari que has fet de Brasil i del sistema educatiu i dels canvis que s'esperen, m'he preguntat pel nostre, no? Jo tinc fills en la secundària, acaba uno la secundària obligatòria, és a dir, el mínim que qualsevol espanyol han de tindre. No se li ha parlat de la teoria de l'evolució. Sí que és que jo tinc en primària, saben allò dels dinosaures, però tenen un conflicte en el cap, en la religió, que donen també a l'escola, en el que es diuen i en el que científicament escolten o intentes explicar-le, però tampoc en el currículum oficial apareix res referent a l'origen ni de la vida, ni de les espècies, ni de l'evolució. He entès que treballes a la Universitat de València i que dones classes també. M'agradaria saber si els teus alumnes, quan arriben al grau, tenen alguna referència acadèmica, vull dir, dins del currículum oficial, i si té referència de dins de l'escolarització obligatòria fins als 16 anys, si els ciutadans normals, els que se suposa que aquestes jornades estan dirigides de divulgació, tenim alguna idea? En això coincidirem que és totalment insuficient el tractament que se fa de les idees evolutives en el currículum. I això és un problema que s'està arrossegant des de fa molts anys, és a dir, vam passar de l'absència absoluta a una presència, si pot ser, mínima. I això te fa pensar, te fa pensar fins a quin punt els responsables dels currículums oficials i això estan interessats en que aquesta formació cultural, en definitiva, siga sòlida en les generacions que després potser no tenen accés a una informació més detallada perquè han seguit una altra via educativa no científica. Quan m'arriben a la universitat, jo faig classe en els graus de la Facultat de Ciències Biològiques i sempre creus que haurien de saber més coses de les que saben, però al final acaben sabent bé. La formació jo crec que al final és adequada i és competitiva amb la formació que se't pren en altres universitats de l'àmbit europeu. Jo he de dir que el grau de biologia, per exemple, de la Universitat de València és prou potent en evolució. N'hi ha 3 assignatures d'evolució, en primer, en segon i en tercer. I jo faig la de tercer. I vist en perspectiva, probablement és el grau de biologia que més teoria evolutiva i més evolució conté de manera transversal. És a dir, després s'estudiaran bioquímica, genètica, zoologia, el que siga, però, diguem-ne, la visió transversal de l'evolució està present en els 3 primers anys. En edats de més joves no sabria contestar la pregunta perquè no conec el detall dels currículums, però la meva intuïció és que no hi ha pràcticament.
Bueno, esta es la última pregunta, que ya estamos fuera de... No, però ella crec que parla abans de secundària, no? De primària, ella parla de primària. Pero en secundaria sí que se habla de evolución. Por ejemplo, en la asignatura de Biología y Geología de cuarto, pero es optativa, ¿de acuerdo? Sí. Se habla, hay un tema específico de evolución y en cualquier bachillerato de ciencias, en las asignaturas de biología se da. Y en tercero de la ESO, que se da un poco en la célula, vamos, hablamos de cómo evolucionaron las células y las células procariotas, las eucariotas a partir de las eucariotas. En primaria no lo sé, pero en secundaria desde luego que se da. Jo he entès que era primària, però no sé. Pense, a veure, ho considerem més una qüestió de cultura més que d'una formació científica. Estem parlant de, fixeu-vos, parlar de filosofia, de teologia, de com pot modificar mateixa l'estructura sociològica, no? I aquesta mínima presència en el currículum obligatori, no volia dir que no ho donaré, sinó que és en quart i si específicament agafes ciències, però quantes són les persones que no passen de quart i quantes són les que no agafen ciències, no? Durant una època més o menys breu, i els que sou professionals ho recordeu perfectament, i jo vaig participar en un equip per a fer un llibre de text, hi havia una assignatura que era Ciències per al món contemporani, que era per a ciències i per a lletres per a tots, i jo me vaig ocupar de la part d'origen i evolució de la vida i me va semblar una idea prou bona, perquè els continguts d'aquella assignatura, amb més o menys fortuna, i podríem discutir llargament sobre això, la idea era bona, és a dir, la idea era que tot el món tinguera un mínim cultural, un mínim de principis bàsics de, doncs jo què sé, havia coses de nanotecnologia o coses d'electrònica, coses d'astronomia i d'evolució. Llavors era també un intent, que jo crec que frustrat, perquè crec que ja no existís, un intent de que tot el món de manera igual, i ahir sí que he tingut una experiència curta, però d'haver fet conferències en instituts, en l'auditori tenia els de ciències i els de lletres conjuntament. Això era batxillerat, sí. Primer de batxillerat, sí. Bueno, pues muchas gracias. Molt bé. Pasaremos ahora a la próxima conferencia.